En una relació, un dels sentiments desagradables que pot aparèixer és la gelosia. Aquesta sorgeix quan en el nostre cap s'instal·la la idea de que a la nostra parella li agrada una altra persona i que si no ho aturem s'acabarà produint el desastre, que ens acabarà deixant parella. Pot ser que et sentis gelosa perquè la teva parella efectivament estigui lligant amb una altra persona o perquè hi hagi una altra persona que tingui interès en la teva parella. Però també és possible que la gelosia aparegui quan no passi res de tot això. La gelosia està relacionada amb la inseguretat que sentim en una relació i, com a conseqüència, amb la por que tenim a perdre coses que per nosaltres tenen molt valor. O potser perquè la nostra felicitat està depenent massa de la nostra parella i per fer front a la nostra por ens posem en un estat de vigilància i alerta constant que no ens fa cap bé. Sigui com sigui, és important que pensem d'on ve aquesta inseguretat i que ho parlem. Expressar com ens sentim i què necessitem ens farà estar millor. Però atenció, a la demanda d'ajuda hem de recordar que la teva parella té dret a tenir una vida més enllà de l'espai que comparteix amb tu. Tu també tens aquest dret. La teva parella té dret a estimar a altra gent. Tu també. I també té dret a riure i tenir complicitats amb qui desitgi. Tu també. No és responsabilitat de la teva parella calmar la teva gelosia. Quan aquesta és fruit de les teves pors i inseguretats, ets tu, principalment, qui ha d'entendre per què passa. Això pot semblar un pal, però és guai, perquè la solució al teu problema la tens tu. I gestionar les emocions ens fa aprendre moltes coses de nosaltres mateixes i saber el que volem i no volem en les nostres relacions.